amb aquesta pols d'aquí, que es diuen serradures. Les serradures es fan amb la fusta. Amb la fusta de les plantes i dels troncs de les plantes que hem estudiat aquests dies. I amb aquestes serradures tenim aquests gots, que podem fer flancs. Sí, podem fer dibuixos així aquí, mireu. Veieu, es fa un cargol o es fa un dibuix. És molt xulo i a més, aquí dintre hi ha uns tresors, que són aquestes pedres, que voleu veure quan s'apaga llum, què passa? Anem a veure un moment. Dos. Tres, som-hi! Ho has estat tot per mi, velles pel meu destí, sense defallir. Dins dels teus ulls hi veig la pau que mai vaig pensar que trobaria prop de... Una què? Ah, un altre dinosaure. Un cargol. Ja fes un cargol? Com és un cargol? Una pedra? Sí. Aquí la tapota. Es posarà verda, però farà llumeta després, quan acabem. Sí. Que us sembla que és la llanterna del món? Oye, oye, Manu. Mireu les pedretes. Sí, mireu. Oye. Què se passa a les pedres? Qui ha fet una flor? Ja? Un moment. Qui és, jo? Tu has fet una flor? Sí. Espera, que la vull retratar, aquesta flor que has fet, eh? Jo també he fet una flor. Mare meva, qui més ha fet una flor? El meu cor